Si ens agrada passejar pel nostre territori, si sabem entendre'ns que el nostre territori és molt més que simplement mapes, com és que no som capaços d'explicar els cants, el per què passa de la música? Com és que no arriba el tema de la dansa o de la parla local o la etnopoètica, com són les llegendes, els renecs i les reflexions de la festa? Conceptes del menjar. Per què no? Per què? Com saber de la nostra casa, com funcionar-la, com relacionar la cuina amb el menjar. Tot això ens ha d'ajudar a trepitjar i parlar entre nosaltres. Per tant, la nostra proposta és molt simple. És portar el camí, el parlar i alhora entendre'ns amb diferents espais i activitats.